Benvingudes. Jo sóc en Joan, avui tenim una ruta peculiar. Quan algú a un país compra una experiència de Coolruta, el que està comprant és una descoberta de la ciutat a fons, perquè són visites pensades pel qui ja coneix la ciutat de Barcelona. El Portal de l'Àngel fa referència a una porta de la ciutat de quan Barcelona estava tancada dins de les muralles. Nosaltres som aquí dalt, a tocar del lloc on hi havia una porta a la muralla, però avui no hi és. Aquest país és treballant el dia a dia, sentint-te orgullós de la teva terra i fent que aquest orgull de la teva terra el puguis compartir, el puguis contagiar. Aquest és un dels punts més fotogènics actualment a l'Instagram. És aquest petó de Joan Fontcuberta, aquesta obra que la van fer a partir dels petits mosaics. El que més m'ha agradat i m'ha sorprès és que hem passat per llocs que acostumo a passar quasi sempre i veure el tros d'història que hi ha en cada racó de Barcelona. Doncs el que més m'agrada podríem dir, potser l'aqüeducte que hi ha a 20 metres de Portal de l'Àngel, no? No m'hagués imaginat mai aquí a Barcelona que poguéssim trobar un aqüeducte. I la veritat és que ens ho estem passant molt bé. El Joan és un guia que ho ha fet perfecte. Ho recomanem moltíssim.